Amb l'estiu s'incrementen els desplaçaments d'oci, ja sigui per vacances o per marxar de cap de setmana. Com cada any, el Servei Català de Trànsit endega dispositius especials per poder gestionar un volum de vehicles superior a l'habitual. Més de 550 càmeres fixes, a més de les mòbils de les que disposa l'SCT, 2 helicòpters i un avió bimotor per controlar una xarxa viària de 12.000 quilòmetres. Cada vegada més es dilueix, no hi ha una gran operació sortida d'estiu i per tant no hi ha una gran operació retorn d'estiu, sinó que més aviat són diferents sortides parcials, tot i que algunes d'elles importants. I les mesures fonamentals, com sempre, són mesures que tenen una tendència a incrementar la capacitat viària. Això vol dir que en aquelles carreteres on hi ha constància que es produeixen congestions, com podem parlar les autopistes C32, AP7, tant nord com sud, són vies que al llarg de l'estiu i caps de setmana tenen una forta descompensació. Això vol dir que una de les calçades està molt plena, per exemple, en el que seria la sortida o el que seria el retorn, i l'altra calçada està infrautilitzada. Llavors, les mesures agafen carrils del sentit contrari per donar-li al sentit de més mobilitat un carril més i d'aquesta forma poder minimitzar al màxim tant la longitud d'una congestió com el temps de durada d'aquesta congestió. Durant l'època estival, els Mossos d'Esquadra també augmenten el nombre de controls a peu de carretera amb l'objectiu de revisar les condicions dels vehicles i l'estat en què es troba el conductor. Es fan una mitjana de 1.250 controls per setmana i s'hi destinen per a aquestes tasques 2.100 efectius. Vigilem molt les condicions tècniques dels vehicles, de la seguretat, de pneumàtics, i vigilem també l'estat dels conductors, la fatiga, perquè acostumen a fer molts desplaçaments llargs, de grans desplaçaments de vacances, i controlem bastant la fatiga, a part dels controls habituals ja d'alcohol, de velocitat i d'oci nocturn, zones d'oci nocturn, ja que també hi ha molts desplaçaments en aquest sentit, amb molta gent de vacances i petits desplaçaments d'aquest tipus. Abans d'iniciar un viatge llarg, sempre hem de realitzar una sèrie de comprovacions, com revisar els frens, l'estat dels pneumàtics, la bateria, regular el seient i els retrovisors. El que s'hauria de fer és mirar els pneumàtics, les pressions de les rodes, sobretot, els llums, les bateries i el tema de frens. Bàsicament, l'experiència que comporta és que a un moment donat no arrenqui el cotxe, que el cotxe vagi malament per carretera perquè els pneumàtics estan molt desgastats, a l'hora de frenar no tingui la capacitat de frenada que han de tenir o que s'escalfin els motors. Tampoc no hem d'oblidar respectar sempre les normes de circulació, com utilitzar el cinturó de seguretat i les cadiretes per als nens. Mantenir la distància de seguretat, circular pel carril de la dreta excepte en avançaments i, si hem d'aturar-nos, fer-ho en un lloc segur. Entre juliol i setembre també funcionen els dispositius de l'operació Pas de l'Estret, que reforcen la seguretat a la carretera per a aquells vehicles que, procedents de diversos punts d'Europa, es dirigeixen al nord d'Àfrica.